Bé, precisament estem a l'aeroport del Prat, a l'aeroport de Barcelona, després d'haver passat unes hores en un aeroport britànic, anglès, concretament a l'aeroport de Luton, al nord-oest de Londres. De fet, doncs, el que volem assenyalar amb aquesta visita és que en l'estat espanyol tenim un sistema de gestió d'aeroports que és completament decimonònic, anacrònic, està sobrepassat per la realitat i fins i tot doncs, per l'experiència de molts altres països, pràcticament tots els de la Unió Europea. Cap d'ells té un organisme central a la capital que gestiona públicament 100% tot el sistema aeroportuari. És el cas espanyol, malauradament. Ens trobem, per exemple, que en l'aeroport de Luton hem anat a veure un aeroport que concretament està gestionat per una empresa catalana, en aquest cas Abertis, i curiosament allà es pot gestionar un aeroport per part d'empreses privades i també catalanes, i aquí a casa nostra doncs, tot és absolutament públic i a més centralitzat, i a Madrid, lògicament, com gairebé sempre. Ja tenim l'experiència de tot el tema de les carreteres radials i dels ferrocarrils radials, i a més hi hem d'afegir aquesta experiència negativa d'una gestió centralitzada també des d'una òptica radial, concretament portada des de Madrid. Això és el que hem de procurar superar d'una vegada per totes, no tant per anar contra Espanya, no es tracta d'això, sinó per anar a favor de la modernitat, perquè realment doncs, els nostres aeroports els puguem gestionar nosaltres des d'aquí, i una vegada aconseguíssim això, que per altra banda doncs, es va treballar molt en el tema de l'Estatut de Catalunya, poguéssim també convidar, si aquesta fos la preferència, empreses privades a participar en la gestió d'aquests mateixos aeroports, com de fet passa a moltíssims altres països de la pròpia Unió Europea. Aquest és el nostre propòsit, no hem tirat la tovallola en aquest sentit, costa molt d'aconseguir-ho, hi ha moltes reticències a Madrid, com amb gairebé tot allò que és important, però hi hem de seguir posant la banya perquè jo estic segur que algun dia això, com altres coses, també ho aconseguirem.